Els Mossos d'Esquadra es van personar aquest dimarts a l'Ajuntament de Sant Cugat per investigar la gestió de les exalcaldesses Mercè Conesa per CiU i Carmela Fortuny per PDeCAT a petició de la Fiscalia de Sabadell. Segons fonts consultades, els Mossos van demanar les factures i el contracte corresponent al servei de la grua municipal que va prestar Grues Pablo SL a les etapes de govern de Mercè Conesa i Carmela Fortuny. Aquesta empresa treballava des de feia anys per l'Ajuntament sense haver convocat un concurs públic. Aquesta investigació va en paral·lel a una denúncia que va presentar Ciutadans Sant Cugat de la Fiscalia ara fa un any. Una demanda contra l'Ajuntament del municipi per presumptes adjudicacions a dit a particulars i entitats per valor de 1,4 milions d'euros. Fruit de la investigació, arrel d'aquesta demanda, un mes després de la investidura de l'actual alcaldessa Mireia Ingla per Esquerra Republicana, els Mossos d'Esquadra ja van acudir a l'edifici consistorial per tal de reclamar l'informe de l'interventor municipal sobre la liquidació del pressupost del 2018 i tota la seva documentació relativa. En aquell moment, l'Ajuntament ja va recopilar tota aquesta documentació i la va lliurar als Mossos d'Esquadra.